La Diada de Sant Jordi sempre acaba amb un rànquing dels llibres més venuts. Aquest any, el número 1 ha estat per L'analfabeta que va salvar un país, del suec Jonas Jonasson. Tot un fenomen mundial de vendes que aquí a Catalunya, Mònica Huguet, té un mèrit especial perquè ha editat el primer número dels més venuts del rànquing per tercer any consecutiu, l'editorial La Campana. Sí, La Campana, aquesta editorial petita, s'està convertint en tot un fenomen per ella mateixa. Fa 3 anys ja va aconseguir que el llibre més venut per Sant Jordi fos L'avi de 100 anys que es va escapar per la finestra, de Jonas Jonasson, que ha venut 8 milions d'exemplars a tot el món. L'any passat el guanyador va ser Victus, d'Albert Sánchez Pinyol. I aquest any el número 1 és L'analfabeta que va salvar un país, també del suec Jonasson, i que ja ha venut 1 milió d'exemplars només a Alemanya. Continuant amb el rànquing d'avui, en ficció en català, el segon més venut és Desig de xocolata, de Care Santos, i el tercer és L'altre, de Marta Rojals. Aquests són els llibres que s'han venut més en ficció en català. Però pel que fa als llibres més venuts en ficció en castellà, quins són, Mònica? Doncs en castellà la campiona és Almudena Grandes, amb Les tres bodes de Manolita. Després tenim un altre cop el supervendes Jonasson amb L'analfabeta, que en castellà era un genio de los números i que edita Salamandra. I en tercer lloc tenim una altra escritora supervendes, com és Isabel Allende, i el seu Juego de Ripper. I per acabar vull destacar que en no ficció els 2 llibres més venuts han estat La frontera invisible, de Kilian Jornet, i Si Beethoven pogués escoltar-me, del nostre company Ramon Gené. Ramon Gené ha estat també un dels més venuts. Sí, el segon. Molt bé, però, per en texans. Gràcies, Mònica. Doncs avui, precisament, tenim una de les persones segurament més felices del món editorial de Catalunya i és la directora de La Campana. Bona nit, Isabel Martí, i enhorabona. Gràcies. Per què aquest èxit d'aquest llibre, L'analfabeta que va salvar un país, en un moment com aquest a Catalunya? Doncs potser una mica per això, perquè em sembla que L'analfabeta i L'avi de 100 anys que es va escapar per la finestra són uns llibres simpàtics, uns llibres que als personatges els agrada viure a pesar dels pesars, a pesar dels problemes. Són gent feliç, són gent que lluiten, són gent amb esperança, la porten a la sang, l'esperança, per més que les coses no vagin bé. Crec que aquesta alegria de viure és el que t'encomana la lectura de Jonas Jonasson, aquesta simpatia immensa que tenen els seus personatges, aquest món impossible, però que ell fa possible jo crec amb un ofici espectacular, i em sembla que aquesta és la clau de l'èxit del Jonas Jonasson. Vostè l'ha encertat de ple els 3 últims Sant Jordi. Suposo que, a part de contenta, deu preguntar-se també quin olfacte especial té per saber quins són els autors de més èxit aquí a l'estranger. No ho sé, clar, un cop dius Jonas Jonasson i dius Albert Sánchez Pinyol, dius que fàcil. És que és evident que són boníssims, és que és evident que no pots deixar de llegir-los i que els vols tornar a repetir. És que no és difícil, això. No ho sé, a mi m'és molt difícil respondre. Per què? Perquè jo mateixa em costa creure, m'ho dic jo. De veritat que li passa això a La Campana? Crec que el planteig de La Campana em sembla que és el món és com una ruleta, la feina és una ruleta, cada partida comences de zero. Mai no has de donar res per fet. Si l'autor ha fet confiança en tu i tu l'admires, tu has de fer tot perquè aquell llibre arribi als lectors, perquè és la feina d'un editor, és que el llibre que ha fet l'autor, que és el que realment val, arribi als lectors. I aconseguir això crec que demana tota la feina, tota la intel·ligència, tot l'entusiasme del que un és capaç cada vegada de zero. Avui el programa Els matins de TV3 ha pogut entrevistar Albert Sánchez Pinyol,